paret i gestió. La paret i gestió transforma els aliments en substàncies nutritives. 5. Passen a la sang per ser transportades per tot el cos. Aquesta transformació s'anomena digestió. L'embut representa que és la boca, les seves parts són la llengua, les glàndules salivars i les dents. La boca és l'entrada del tub digestiu. Té transfusió, mastegar, triturar i saliva. Les dents tallen i trituren els aliments. La dent humana és una peça dura. La llengua és un múscul de teu esquelètic. La seva funció és la de moure l'aliment i saliva. Això representa que és la faringe i això representa que és la suma. Les glàndules salivals produeixen saliva. Les glàndules salivals són petits òrgans que treuen sucs digestius. Ara el que tirarem és com el que ha mastegat la persona. La faringe és la part del cos situada després de la boca i els forats genitals. Comunica la boca amb la sopa. Conducte que forma part del tub digestiu i de l'aparell respiratori. La sopa és un tub muscular que a través del qual el menjar passa de la boca a l'estómac. L'estómac. Dins de l'estómac hi ha uns sucs gàstrics molt àcids. Aquests sucs gàstrics ajuden a l'estómac a que els aliments es facin ben petits perquè així pugui passar l'intestí prim. El vinagre representa els sucs gàstrics àcids de l'estómac. I ho remenarem perquè l'estómac es mou i mou els aliments. El fetge amagatzema i allibera sucres. Allibera sucres quan alguna part del cos ho necessita. La bilis, un suc digestiu del fetge, està format per cèl·lules. El pàncreas. Dins del pàncreas hi ha unes cèl·lules que creen el suc pancreàtic, un suc digestiu que s'ajunta a l'intestí prim conjuntament amb la bilis i els sucs gàstrics. Ara l'aliment el tirarem al drap. El drap representa l'intestí prim. L'intestí prim. Dins de l'intestí prim hi ha uns palets que creen. Hi ha uns palets que xuclen els nutrients dels aliments. Els aliments que no han estat absorbits pels palets van directes a les estigues. Tot el que quedarà dintre del drap són les substàncies nutritives dels aliments que han xuclat els palets i tot el que ha caigut al cosi són els aliments que no han estat xuclats pels palets de l'intestí prim. L'intestí gros fa un metre de llarg. L'intestí gros rep les substàncies no absorbides de l'intestí.